disposarem de recursos per fer-ho, per invertir, per destinar més despesa social. Podrem fer polítiques que millorin el nostre sistema de seguretat social, que serà propi. Els nostres pensionistes tindran millors pensions. Els nostres treballadors, com tindrem recursos, tindran millors salaris. Les empreses pagaran menys impostos i, per tant, tindran més beneficis. Això és possible. La independència és possible. Només depèn de la voluntat dels catalans, només depèn de la voluntat de nosaltres. És cert que ens trobarem una oposició per part, sobretot, dels que governen a l'estat espanyol, per part de la caverna mediàtica espanyolista, que la tindrem, i també tindrem una oposició, malauradament, pels que, amb la seva connivència, han col·laborat a que arribéssim a aquesta situació, que són, malauradament, els partits d'òrbita espanyolista que tenim al país i també els partits d'òrbita ja autonomista. Ara bé, això no ens ha de desmuntar molt menys, perquè el que segur no passarà és el que pretenen alguns estendre, que tornin temps pretèrits, de mal record. Això, en el marc de la Unió Europea, és impossible, perquè tot el que fa referència a aquestes qüestions està ben controlat per la Unió Europea, que regeix per principis democràtics, i en aquest sentit no es permetria mai que tornessin temps pretèrits. Per altra banda, que la independència és possible, també és en el marc de la Unió Europea. No perdrem la condició de ciutadans europeus. El Tractat de Maastricht ja ens ha atorgat aquesta condició. És un dret adquirit que no té efectes retroactius. Els catalans continuarem sent europeus un cop proclamada la independència. Hi haurà un procés de negociació de l'encaix de l'estat català en el si de la Unió Europea. Però, repeteixo, és un procés irreversible que estarà en el marc d'unes negociacions de la casuística habitual en tots aquests casos. I tenim antecedents, tant de països que han proclamat la seva independència al segle XX, igual que a principis del segle XXI. I això és propi i és normal a la comunitat internacional, perquè és l'exercici del dret de l'autodeterminació dels pobles, reconegut a la comunitat internacional. I exercint aquest dret, Catalunya podrà declarar unilateralment la independència del Parlament de Catalunya si tenim 68 diputats. Amb 68 diputats, que, com molt bé ha dit l'Oriol, s'aconsegueixen amb 1.100.000 vots. Recordem que els catalans ja ens hem manifestat amb aquestes magnituds a favor de la independència. I Solidaritat Catalana per la Independència és la resposta política a l'esperit de la manifestació del 10 de juliol als carrers de Barcelona, en què els ciutadans de Catalunya, més d'1.200.000 persones, ens van manifestar demanant la independència, cridant la independència. Cridant independència. I el verb demanar està mal utilitzat aquí, si em permeteu, perquè la independència és òbvi que no ens la donaran. L'hem de prendre, perquè és nostra. I tenim tot el dret. No ens l'ha de donar ningú, només l'hem de proclamar nosaltres, per majoria democràtica. Insisteixo, democràcia, democràcia i democràcia. La solució és que Catalunya sigui un estat en el si de la Unió Europea. Reitero, millors pensions, més salaris, menys impostos, més beneficis per a les empreses. Hem de fer partícip dels avantatges que comporta el que...